A la plaça de la Font, seguint la convocatòria marcada a tots els ajuntaments de Catalunya, unes 200 persones s'han concentrat a les portes del consistori amb cartells que reclamaven la llibertat de Sánchez i Cuixart. Els que se'ls qualifica de presos polítics, la concentració s'ha desenvolupat en un silenci només trencat pels aplaudiments finals. Només separats per uns metres, a les 12 del migdia, els treballadors de la delegació de la Generalitat s'han concentrat a les portes de l'edifici al carrer Sant Francesc. S'hi han aplegat una trentena de persones encapçalades pel delegat del govern a Tarragona, Òscar Peris. Aquesta concentració ha comptat també amb la presència dels representants de l'ANC i d'Òmnium. Han condemnat l'empresonament dels presidents de les dues entitats i han reclamat que la resposta sigui pacífica. Hem de continuar amb un treball pacífic, un treball buscant el diàleg i buscant l'entesa. Per tant, som aquí i veurem el que ens depara encara el temps. En tot cas, és un dia molt trist perquè el poble de Catalunya l'han tocat a la part més important, que és la seva gent, és la medula d'aquest moviment que ha nascut de manera pacífica. Un atac tan desmesurat, desproporcionat, inqualificable, jurídicament sense cap mena de fonament, i amb una finalitat única i exclusivament política. Amb els Jordis ens han empresonat a tots i aquesta és la sensació que tenim. Aquest és el desànim que ens volen infundir i aquest és el que no aconseguiran que s'implanti a la nostra societat. A Valls, el punt de trobada ha estat la plaça del Blat davant de l'Ajuntament, on més d'un centenar de persones han reclamat la llibertat dels presidents d'Òmnium i l'ANC. Aquestes entitats han llegit el manifest juntament amb regidors de l'equip de govern i de la CUP. L'acte ha acabat amb el cant dels segadors. A Torredembarra, un centenar de persones també s'han concentrat a la plaça del Castell. Eduard Rovira, l'alcalde, ha llegit un manifest escrit per l'Assemblea Nacional Catalana, seguit també per un llarg aplaudiment. I més enllà dels ajuntaments i administracions, també hi ha hagut concentracions a les portes d'altres indrets. A la Universitat Rovira i Virgili, unes 200 persones s'han reunit davant l'entrada del Campus Catalunya per expressar també el seu rebuig per l'empresonament dels presidents de l'ANC i d'Òmnium. I Montblanc s'ha despertat aquest matí amb una pancarta de grans dimensions al balcó de l'Ajuntament de la Vila Ducal, que demana la llibertat per als que qualifica de presos polítics.